Volem escriure en xinès a l'ordinador, però com que estem utilitzant un ordinador que no, la majoria de la gent no utilitza el xinès per escriure a Catalunya, doncs l'hem d'adaptar. Llavors, anem a comprovar que tenim el volum bé. Anem a configuració. A dins de configuració anem a... Això és el que trobareu, Això és un Windows 10, una actualització, i teòricament és un Windows 10, però la majoria de sistemes operatius, per canviar les llengües o fer canvis a les llengües, aniríem a les regió, llengües, idiomes, sí? I aquí tindríem llengües. I afegiríem una llengua i anirem a buscar el xinès simplificat. El xinès tradicional seria per Taiwan, Macau, Hong Kong. Aquí tenim el xinès tradicional. Nosaltres busquem el simplificat. Dins del simplificat ens dona dues opcions, la de Singapur i la de Xina. Nosaltres tirem la de Xina i en principi, encara que ens diu que trigaran uns moments, aquí ja la tenim, Llavors estàvem a l'opció català, ara posem xinès, i ara escriurem un missatge, per exemple, woman, punan, woman, i ens ofereix totes les opcions que el pinyin tingui woman. La primera, perquè volem escriure la primera persona del plural, diem la primera. Pu, perdó, pu que en pinyin seria pu, o sigui, u també, i nan, aquest és l', però moltes vegades no és l', sinó que són caràcters i els haig d'anar buscant. Molt bé, premo intro i ara m'he cansat d'escriure en xinès. Tindria dues opcions, una amb majúscules i podria escriure amb lletres, però amb unes limitacions. Per exemple, no podria escriure els accents, em quedaria una cosa com aquesta, o el que podria fer és Windows, per recuperar el format del català, Windows fins a català. Sí? Windows, la tecla de Windows, espai, cada vegada que pitjo espai, es va movent una llengua. Ja et podria posar, però, i així demostraríem que ja hem tornat a escriure amb normalitat en català. Ja si volgués escriure en xinès, una altra vegada en xinès, sí? Si, malgrat tenir l'opció de xinès, m'escriu amb lletres, és que haig de prémer majúscula, sí? Majúscula combina, va canviant caràcters amb lletres. D'acord? I això ja ho tindríem.